Bon dia, benvinguts, bienvenidos, welcome. Hem convidat els promotors, impulsors, clients, diguem-ne com vulguem, a les persones i a les entitats que en un moment donat, per acollir un projecte de vida, d'empresa, educacional, van pensar que necessitaven un espai. Un espai arquitectònic. I així va començar un procés de 5 anys, de 10 anys, de 15 anys, sense el qual nosaltres, els arquitectes, no podríem avui celebrar l'excel·lència dels meravellosos edificis i espais que van aconseguir. Així que els hem convidat perquè ens expliquin en 5 minuts cadascú com va anar la història. Tenim representant en l'Enrico Fermi School de Turín el Marco Giannini, responsable de comunicació de la Fundació Agnelli. Els presentaré a tots. En representació de Fritz 23 Berlín, bueno, Marco, that's you. En representació de Fritz 23 Berlín, we have with us Florian Schmidt, Councilor for Construction in the Friedrichshain-Kreuzberg District. Thank you for being here. En representació de la Railway Farm de París, tenim a nosaltres Frédéric Lopetre, General Manager of RIA Bail and President Bail pour tous. Merci d'être ici. En representació de Z33 a Hassel, tenim a Jan Boelen, director del Z33. Thank you, Jan, for being here. En representació de l'IMSOL, tenim a Josep Maria Borrell, coordinador tècnic de l'IMSOL, representant el projecte dels 84 habitatges socials a Cornellà de Llobregat. Gràcies, Josep Maria. En representació dels habitatges cooperatius de la Borda, tenim a Maria Sales. Gràcies, Maria, per ser amb nosaltres. I en representació de la Townhouse de la Kingston University de Londres, tenim el professor Stephen Spear, Vice Chancellor de la Kingston University. Thank you for being with us. So with this being said, I leave the floor to you. And then I pose you the question. I would like you to share in this short 5 minutes, how did it all start? In what moment you thought that architecture could help transforming for the better your project? And what are the outcomes? And what's the most relevant? You have here people who is responsible for education, people who is responsible for schools. So don't think you're talking to architects. You're talking to others that might enhance architecture like you did.